l'inici del nostre establiment va ser en el juliol del 2012. L'objectiu d'obrir el 22, bàsicament un alberg turístic, i teníem molt clar cap a on volíem anar, el turisme responsable i sostenible. Intentem doncs reduir les emissions de CO2, com ara doncs, software de gestió d'il·luminació, reciclatge de residus, que és el servei de recollida pneumàtica, aigües grises, que és estalviar el màxim d'aigua, reciclar-la. En l'aspecte social, doncs hi ha una fundació IRES que hem intentat col·laborar amb ells, fent un contacte amb pràctiques en el servei d'esmorzars. Tema de reserves, les pernotacions generades durant els diferents mesos, cada mes d'un euro destinem a tres fundacions. La idea principal és educar els nostres clients i fer veure que, a part de veure la ciutat i gaudir-ne de la ciutat, s'ha de fer d'una manera sostenible.